Aquí som... Però pel cap baix s'ha vulnerat de la llei... S'ha vulnerat la llei de política lingüística del 98, l'article 11 i l'article 33 de l'Estatut d'Autonomia. Per tant, doctor Benavent, sabem que la mare va presentar una queixa i hores d'ara encara no se li ha respost. No és veritat. Hores d'ara se li ha respost? Sí. Sí? S'ha fet fora la persona en qüestió? No, en absolut. I? Només faltaria. Ah, només faltaria. Mare de Déu, només faltaria. Aquesta noia entén perfectament el català. Entén perfectament el guió. A més, ens està dient que estava amb ganes d'humiliar la persona. Si entén perfectament el català... Encara és més greu. Aleshores, perquè... Em deixen parlar. Si em deixen parlar, jo els hi agrairé. Si no em volen deixar parlar, llavors... Endavant. No passa res, jo els deixo parlar a vostè. Doni les explicacions pertinents. Escolti'm, aquí no s'ha discriminat a ningú, primer, d'acord? És mentida el que diu la mare? Com a mínim, la nostra versió no és aquesta. Llavors vostès, amb tot el respecte, però s'estan convertint en tribunal... De la Inquisició. Tribunal de la Inquisició. Ni tan sols escoltant la versió dels professionals afectats. Podria explicar quina era la vostra versió? La nostra versió és molt senzilla. Evidentment no entrarem en detalls del que va passar en una entrevista clínica, que vostès, com comprendran, entre altres coses, només ho saben les persones que van estar allà. El que sí que li explicaré és que els nostres professionals, i nosaltres tenim professionals en formació, molts d'ells estrangers, molts d'ells venen d'altres països, i tots saben que tenen l'obligació de, el més ràpidament possible, poder entendre les llengües oficials d'aquí, i ho fan tots molt ràpidament, mai hem tingut cap problema en aquest sentit. Per tant, és una situació... Per què va trucar la mare i ho va fer públic, llavors? No en tinc ni idea. Intentarem parlar amb ella per saber quins són els motius que ho han escoltat. I aleshores, perquè els mitjans de comunicació divendres, quan els demanen a vostès la seva versió, vostès no responen. Ningú ens ha demanat la nostra versió. Els mitjans de comunicació els han demanat la seva versió, perquè això va ser el dia 18 de setembre. Entre el 18 de setembre i divendres de la setmana passada, el cap de les Corts no va, a aquesta mare, a la senyora Colofer, no li va donar cap mena d'explicació. Però vostè acaba de dir ara que no sap què va passar. Doctor Benavent, doctor Benavent. Sí. Això és una punyetera colònia. Aquí venen metges amb l'ànim del colonitzador. Sí, a menys tenir-nos. A menys tenir-nos. No només aquesta metgessa, sinó moltes metgesses. Perdona, doctor Benavent, jo l'he deixat parlar, ara em deixa parlar vostè. Molt bé. Fins i tot, aquest és un país on no et pots morir ni en català. Ni en català hi ha molts dels nostres avis catalanoparlants que les últimes paraules que escoltaran seran en llengua castellana. Per tant, els catalans són molt generosos. Deixem que parlin en castellà. Fixi's si som de generosos. Però que ens humilien a casa nostra, com va humiliar aquesta mare, aquesta metgessa, aquesta mare, això no ho tolerarem més. Veig que vostè no dona les explicacions oportunes, ja ens n'anirem, doctor, ja ens n'anirem allà on calgui. Això no es torna a repetir aquí. Això no es tornarà a repetir. I li ben asseguro, mentre... Entre la mare i la doctora, nosaltres present, un careig. Parlarà. Vostè mateix ha dit...